Aquests cartells de propietat privada els queden 4 dies. De fet, el passatge de l'Arc de Sant Martí a la Font d'en Fargues ja és municipal. El propietari el va cedir fa pràcticament un any i ara l'Ajuntament treballa en un projecte per recuperar-lo. Està total en una situació tercermundista i és molt perillós inclús per la gent que viu a dintre del passatge. L'aparcament no està regulat, és molt difícilment accessible per a persones amb mobilitat reduïda o per a gent gran, l'enllumenat és antic i el tram final està barrat al pas a causa del deteriorament de les escales que hi ha. La reforma que hi farà el consistori també haurà de renovar el clavegueram. És una intervenció important perquè s'ha de fer la red de cloaques, perquè és d'uralita i està en molt mal estat, amb moltes filtracions i després tota la rehabilitació del passatge. Està previst que les obres comencin durant el mandat actual. Els veïns de l'entorn del passatge de l'Arc de Sant Martí veuran així com se satisfà una reivindicació que es va intensificar el 2012 quan alguns dels residents al carrer van tancar el pas a causa dels accidents que s'hi produïen.